Ada Lovelace, la primera programadora de la història, saluda ja cada dia a tot l'alumnat d'aquest institut de València. Ho fa amb un mural d'Elisa Capdevila, dins del projecte Dones de Ciència. Vaig decidir fer-li un retrat, el més simple que hi ha, fer-li un retrat amb un llibre per mostrar que és del món intel·lectual, diguéssim, i sense més, un retrat sobri, amb tons monocroms. El mural plasma a la perfecció el domini de Capdevila de la pintura figurativa. Es tracta d'un retrat sobri al qual Ada Lovelace sosté un llibre carregat de significat. És com una pista, no? Al final el que va fer la Ada és tot teoria, perquè diguéssim, l'algoritme que va crear en el seu moment tampoc es va poder aplicar de forma física, no? I llavors, doncs, representar-ho en un llibre ja et diu, pertany a algú del món intel·lectual i d'aquí ja doncs, cadascú pot anar buscant una mica més d'informació sobre ella. A més, l'artista li dona a la imatge el seu toc personal. El que sí que vaig voler és donar-li un toc una mica més de color i llavors el que vaig fer tècnicament és utilitzar dos tons, perquè hi ha tons verds i tons vermells al mural. Les llums estan fetes amb tons més freds, verds, i l'ombra està feta amb tons més càlids, el qual crea un contrast que també és una mica més interessant a la vista. Amb aquest homenatge d'Elisa Capdevila a Ada Lovelace són ja 13 els murals que visibilitzen a científiques de referència internacional als nostres carrers, sempre de la mà de destacades figures de l'art urbà. Per mi l'experiència ha sigut superpositiva, o sigui, projectes així, són necessaris i a més que els artistes siguin dones també, no? Per seguir una miqueta amb valoritzar les dones en els àmbits que no som gaire femenins, com per exemple l'street art. Tota la informació del projecte està disponible al web www.donesdeciencia.upb.es.